Aquest videotutorial té l'objecte de saber dibuixar circuits i ho farem amb el programa CircuitLab. Tot seguit el que veurem serà el programa Tinkercad, que ens permetrà dibuixar circuits també i simular-los. I els dibuixarem tant en la placa de proves Protoboard o Breadboard com sense. Aquest és el circuit que veurem en Tinkercad. I això són els símbols que necessitarem per a dibuixar-lo en quadrícula, en paper quadriculat, amb el programa CircuitLab, al qual es pot accedir sense instal·lar res. Obrim nou arxiu per poder dibuixar ja un circuit. Només en dibuixarem aquest, perquè vegeu com funciona el programa a l'hora de dibuixar l'esquema d'un circuit. És seleccionar, arrossegar i deixar anar. Tenim la font ideal de tensió, tenim el díode, agafem ara una resistència, agafem la bombeta i la motllem al paper, i ara cablegem els elements. Fins que tanquem el circuit, perquè un circuit, si no es tanca, no pot funcionar, és a dir, no hi circula el corrent, és a dir, no hi pot circular el corrent. Canviem el valor a 9 volts de la font de tensió ideal i el símbol de la làmpada el canviem de filament a creu, que és la simbologia normalitzada. Entrem ara a Tinkercad. Podem entrar-hi amb el nostre compte de correu Google. Anem a l'apartat de circuits i creem un arxiu nou o modifiquem un de ja existent. Si ja en tinguem un, ens donarà l'opció de modificar-lo a través de l'opció Synthesis. S'obri. I bé, jo ja tenia el circuit dibuixat, vosaltres l'haureu de dibuixar. La resistència té 10 ohms. Agafem una bombeta i la girarem perquè el cablejat siga més senzill, més estètic també. Kiloohms, passem a ohms. Girem la resistència perquè estiga amb el terminal 1, que és el positiu d'alt, que és per on entra el cable, que ve de la pila del pol positiu. Els elements passius són així. Entra el corrent pel terminal positiu i neix pel terminal negatiu, o que fa de negatiu. En els elements actius, com la pila, és al contrari. Ix el pol positiu i s'entra pel pol negatiu. Estem tancant el circuit i ficarem el color negre al pol negatiu. Canviem el color a negre i fem una simulació. Il·luminació. Si augmentem la resistència, la il·luminació baixarà. Si l'augmentem encara més, la resistència encara disminuirà més la il·luminació. Si disminuïm la resistència, la il·luminació augmentarà perquè hi passarà més corrent per la bombeta. Agafem un multímetre per mesurar especialment la tensió i el corrent. Si volem mesurar la tensió, el col·loquem en paral·lel
amb l'element del qual volem saber la tensió, és a dir, el voltatge. Si volem que els valors en si queden positius, el pol positiu del multímetre haurà d'anar al pol positiu de l'element que mesurem. Si ho fem a l'inrevés, el signe serà negatiu. Si volem mesurar el corrent que passa per una línia, haurem de connectar el multímetre en sèrie entre dos elements. Ja tenim connectat el multímetre en sèrie. Aquesta intensitat serà comuna a tots els elements del circuit perquè només tenim una malla, és a dir, un quadret. L'extensió BRD, Board, és el format d'exportació d'un arxiu en Tinkercad. Ens servirà per a poder importar-lo en un altre programa, que és Legal, de Autodesk. És un programa que no veurem, però per curiositat me l'he baixat, l'he instal·lat només per mostrar-vos-el, però vosaltres no heu de fer res amb aquest programa. Ja s'ha instal·lat i s'està obrint. Ens demana les dades del nostre compte i contrasenya i s'hi entra. Obrim l'arxiu que havíem exportat del Tinkercad, agafant-lo d'on estiga ubicat i ja s'obre l'arxiu i es pot manipular amb tot d'opcions, amb un fum d'opcions. I insistisc, nosaltres no veurem això en el nostre curs. Això és un condensador en Tinkercad. La capacitat d'un condensador es mesura en farads o subdivisions d'aquesta unitat del sistema internacional. I el voltatge d'un condensador el que marca és la tensió màxima i podem comprovar que té un terminal positiu i un de negatiu. Això és l'escala dels farads, farad, microfarad, milivolt. Recordem els terminals d'un LED. El terminal més curt, és a dir, el que no està doblegat, és el terminal negatiu. I el terminal doblegat, que seria més llarg si estiguera totalment estirat, és el terminal positiu. Recordem que el terminal negatiu correspon al càtode i que el terminal positiu correspon a l'ànode. El sentit de circulació del corrent és de l'ànode al càtode, és a dir, del terminal positiu al terminal negatiu. Bé, doncs coneixem ja la placa de proves. A la placa, els terminals estan interconnectats de manera horitzontal, els pols positius i negatius. En canvi, els forats associats a les lletres de l'abecedari estan connectats en vertical. Estem connectant els terminals de la pila als terminals de la placa. Les dues meitats de la placa són independents, no estan interconnectades. Agafem una resistència, la girem per orientar-la de terminal 1 a terminal 2, de dalt a baix, de positiu a negatiu. Interconnectem les dues meitats de la placa i també interconnectem el pol positiu amb el pol negatiu de la placa verticalment, de manera que tota una columna estiga connectada. Agafem un multímetre i el col·loquem en paral·lel amb la resistència
Per a mesurar resistències, és a dir, per tal que el multímetre funcione en mode d'ohmímetre, és a dir, en mode que puga mesurar les resistències, hem de desconnectar la pila, altrament ens donarà error. Ara, quan simulem, sense la pila, sí que ens dona el valor de resistència, perquè el multímetre està funcionant com a ohmímetre. Si fiquem una altra resistència en paral·lel i simulem, veurem que com que el valor de les resistències és el mateix, l'efecte que té és dividir entre el nombre de resistències. Si ara en fiquem una altra, la tercera resistència serà dividida entre 3. Totes les resistències són d'1 kiloohm, entre 3, 333 ohms. Si fiquem finalment una quarta resistència, totes en el mateix sentit, és a dir, que la franja de la tolerància enfoca cap avall perquè és el terminal negatiu, la franja de la tolerància està orientada cap al pol negatiu. Veiem ara que el valor de cada resistència, que és 1 kiloohm, es divideix entre 4, és a dir, que dona 250 ohms. Ara creem un nou circuit en Tinkercad. Veiem ara resistències en sèrie. Mesurarem les resistències en sèrie. Per estalviar cablejat, les estem col·locant així. Veiem que una columna és el mateix punt electrònicament parlant, és a dir, cada columna de les lletres de l'abecedari estan interconnectades entre si, i aquesta és la raó per la qual no cal cable. Agafem un multímetre per mesurar aquesta associació de resistències. Per tant, canviem el mode a ohmímetre i veiem que en sèrie se sumen les resistències. Si una resistència té el valor d'1 kiloohm, 4 en tindran 4 kiloohms. La unitat és kiloohm.